Una exposició del cicle blanc sota negre. La Mararza és l'artista convidada, que la tinc aquí a l'esquerra, per presentar aquesta segona mostra d'aquest cicle. La Mararza és una artista eh, nascuda a Castelló de la Plana, viu i treballa a Barcelona i des de les seves primeres obres escultòriques ja s'ha interessat pel treball de la paraula i el text amb tota la seva materialitat. Eh, li preocupa molt la lletra escrita i els buits, els buits que es generen. El que ens semblava interessant és que en aquesta exposició, en la qual també mostra obra nova, tota aquesta poètica de la paraula, es troba desplaçada a cap a un tipus de, de treball molt més d'intervenció política de la paraula sobre tipus de textos eh, burocràtics o de paperassa domèstica, com ho anomena ella, que són, per exemple, eh, doncs, les factures de la llum, eh, els volants mèdics, les llibretes d'estalvi, i, per tant, aquesta dimensió poètica que veureu en, en l'exposició pren una dimensió també política eh, intervenint directament sobre una sèrie de, text, de, de textos eh, que textos doncs, bancaris, textos de subministrament elèctric, que d'alguna manera ens fan fer llegibles aquests, aquests nous espais eh, i els relats que comporten. La pregunta que, que, que formula la, el seu tipus de treball és què és el que és possible llegir dins d'un determinat relat, dins d'una determinada literatura, dins d'una sèrie de, de textos, i en aquest cas veureu que la paraula poètica en els textos que mostrem a baix està inscrita dins dels, de documents, com deia, eh, que formen part dels nostres relats contemporanis, com el relat sobre el conflicte bancari, el relat sobre les subhastes de la llum o, o, o de la sanitat pública. Aquesta pregunta que, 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 que circula i la paraula que circula en l'exposició tenia a veure amb, amb què és el que podem fer nosaltres i la nostra paraula també en, en, i on podem inscriure-la dins d'una sèrie de, de textos que ens, que ens venen donats. I em sembla que la manera que té Mararza en el seu treball de respondre a aquesta pregunta seria que eh, la, diguem, la nostra capacitat d'acció sobre el món té a veure amb quina paraula volem inscribir, quines altres tradicions o quins altres relats volem inscriure en una sèrie d'espais que estan directament connotats de manera contemporània. Pensem que també que el que portem doncs, eh, també és una aposta important en el moment actual en què vivim, no? d'un espai al blanc, d'un espai a la interrupció, d'un espai a la inscripció de, de veus que d'alguna forma doncs, no estan a primera línia, no estan -ne, en negre sobre blanc, sinó que estan latents i que potser avui en dia en aquesta repensar la política ens poden ajudar una mica. Té molta importància avui en dia no? confiar en la paraula perquè doncs, estem molt desenganyades i desenganyats no? de, de com els discursos d'alguna forma ens, ens remeten a, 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 la hipocresia no? de, del, del llenguatge. En canvi, la paraula de Mararza per nosaltres és, és reinscriure-la, confiar-hi en que realment porta sentit a la realitat i això doncs, és un treball important i un eix important de l'exposició i hi ha el temps que veureu també reflectit en el treball de marar-se amb aquesta instal·lació que és el temps de la latència, el temps cíclic, el temps que corre per sota i que no són dos temps paral·lels com veureu a l'exposició sinó que són són dos temps, el temps de la vida, el temps de la, de la, gent, de la gent i el temps de la necessitat, o sigui, el temps de la llibertat i el temps de la necessitat, són dos temps que, que de fet, eh, Mar ens explica com, com intervenen un amb l'altre i precisament el temps, diguem-ne, de la llibertat eh, intervé en el temps de la necessitat. L'exposició té una estructura com molt clara en què hi ha una instal·lació eh, específica per l'espai que ocupa la meitat de l'espai eh, està pensada especialment per aquest, eh, per aquest lloc i amb aquestes dimensions per, di, per dialogar amb, amb una altra la tramitat de l'exposició, que és una línia de papers intervinguts, com han explicat anteriorment. Aquesta, aquesta instal·lació sí que és una meditació sobre el temps, però, però més que res, jo crec que en conjunt eh, venia a ser una reflexió sobre el temps present no? No, no, sense desconnectar-se de tot el que està passant i de tot el que estem vivint. Llavors eh, hi ha aquest temps més eh, de la fragilitat de, del gest que són uns rellotges que dibuixen sobre la sorra i aquest escriure sobre la sorra que podria ser també una, una metàfora sobre, sobre la vulnerabilitat i fragilitat humana, front a una línia de papers intervinguts que reflexen més aquesta dimensió més, més banal de, de papers domèstics, eh, on es reinscriu eh, un llenguatge més, potser més transcendent que ve de la literatura, i n'hi ha aquest, aquest confrontament no? entre el llenguatge pretesament utilitari i després un llenguatge més, més, eh, uh, més bueno, de voler transcendir. No? El títol de l'exposició, que és Lectures i Consums, això és un fragment eh, uh, que està extret de, de la factura de la llum, bueno, d'un full annex que va amb la factura de la llum que pretesament explica com es fa aquesta lectura, però que realment després de, de llegir-ho no, no, no s'acaba entenent res i llavors eh, un fragment és, és lectures i consums. M'agrada molt aquest fragment perquè de cop i volta et posa en paral·lel aquest, aquest mateix, aquesta mateixa confrontació, no? la paraula lectura no? amb el am, am que suposa no? eh, aplicada en un document utilitari no? com canvia però després recuperada com a títol canvia totalment i en, enfrontada a la paraula consum no? que també sí que fa referència a aquests papers domèstics, però alhora també els, els rellotges i el consumir aquest temps també tenen, com que ressonen un, una paraula amb l'altra.